Ganes d'estiu? Durant 7, 8, 10 dies crees una nova família amb les nenes i els nens creant un vincle superbonic. Aquest sentiment de caliu, de sentir que formes part d'un grup, els aprenentatges a nivell de valors. Els moments així de guitarreta, tranquil·litat, disfrutar de la natura, del bon ambient i fer que la resta gaudeixi mentre tu gaudeixes. Com a monitors intentem estar allà per tot el que necessitin. Va molt bé de canviar d'aire de tant en tant i disfrutar del moment i passar-ho molt bé. Quan els veig com abracen els pares que es troben a faltar i el primer que diuen normalment és m'ho he passat molt bé, vull tornar l'any vinent. Just que estem a vida l'estiu! I és que l'estiu és vida. L'estiu és Pere Tarrés.